Ja està, Cisco, és un garrí petit, eh? N'hi ha d'haver la grossa. És petit, aquest. No, no, és petit, Cisco. 10 quilos. Alerta que va, alerta que va! Busca! Senyors, ja és mort, ja està, ja està. Vamos! Ya está, Cisco. Sí, Cisco, ya está, ¿eh? We'll be right back.
Hi ha aquí un boli i hi ha aquí un altre punt. Mira, eh? Sí, sí, la zona porta de GPS. Però no sé si la nostra, mira. Sí, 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 la nostra. Sí, sí, sí. Sí. Sí, va. Ui, de la cadella, tu, com cuixala. Mira com mossega la podenca, la cadella. Ui, com hi va. No. La bomba. Ja està mort, ja està aquest. Cago en Déu, he arribat just. He arribat just, tio, ha sigut arribar i el sentia petar. Oh, estic mort. Ja està, Joan!
puta. Oh. You came to do this. Sí, sí, digan. Hasta dos te'n pots encendre. M'ha fet córrer, però el cabron ha anat a sortir una mica amunt, Ha hagut de córrer una mica. De moment, Cisco, tinc en Dick, que és el carregat, i el Podenco, la resta no arriba pas, la resta encara. En Dick sí que ha vingut ben bé per la passadora del port, el Podenco no el podrem. Ara m'arriba el Canari i la Dana. No, la Dana no. L'has agafat, la Dana? Ah, no, és la Grifona. La Kira. Té! Els deixo mossegar una mica, Cisco, i te'ls faig fora, no? Anar-hi! Sensi. Thank you.
tres, el número tres. ¡Ya está mort! ¡Ya está mort! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Es gros, es gros! ¡Y carne boca! ¡Ole! ¡Ole! ¡Te Bobby, te! Mira. Ya está.
Ya está, es enorme. Hostia puta, ya está. És molt gros, tio, molt gros. La mare que em va parir. I molta boca. Home, té! Hòstia puta! Té, té! Molt bé, senyors.